Aquest diumenge i fins al dia 16 d'octubre, el Marroc acull una nova edició de la Titan Desert, la prova de mountain bike pel desert. Enguany tornarà a tenir accent garrotxí i és que el presenc Àlex Escudero hi participarà per segona vegada. Quan el visitem ja té tot el material enviat. Aquest cop s'ha hagut d'endur més material que el de costum, donat que competirà en una categoria diferent, més econòmica però a la vegada més exigent. La primera vegada vaig voler fer la tradicional, amb assistència, amb fisio i totes les comoditats que puguis tenir. I aquest cop he mirat de fer la categoria Adventure, que és una categoria que tu has de fer tot tu. Que des de fisio, des de mecànica, no pots tenir ajuda externa de ningú, tot ho has de fer tot tu. I dormim amb una jaima conjunta, tots els participants d'aquesta categoria, sense cap comoditat, ni matalàs, ni res. Tot el que tu t'hi aquella caixa de dimensions que ens diuen, que no és molt gran, doncs és el que has de portar i el que pots ajudar. La Titan Desert consta d'una cursa dividida en 6 etapes i un total de 600 quilòmetres que transcorren per pista i el desert. Respecte a la primera edició en què va participar, la del 2019, Escudero reconeix haver-ne après moltes coses, com per exemple anar-hi amb uns pneumàtics adequats. L'Àlex té ganes de retrobar-se amb amics que hi va fer el 2019. Si no, errors que la primera vegada vaig cometre, doncs aquesta vegada he rectificat una miqueta. Tinc companys, amistats que he fet allà i que tinc ganes de tornar-los a veure. Modificacions de la bicicleta conforme l'altra vegada, bueno, una mica... Els nervis encara són els mateixos de l'altra vegada i vaig dir no hi tornaré mai més, però bueno, m'ha fet il·lusió i per què no? Aquest presenc de 35 anys afronta, doncs, una de les carreres més exigents d'aquesta modalitat esportiva, en la que hi participen centenars de corredors d'arreu del món, per això s'ha hagut de preparar bé. Entre altres proves, aquests dies ve de participar a la Terra de Remences, del Club Ciclista Bas, el club al qual representa. Personalment no m'agrada anar una mica preparat allà, no per anar a guanyar, perquè els que van davant són molt valents i jo... No és el meu, és el meu hobby, no és el meu ofici, és a dir, que jo vaig disfrutar-ho, acabar-la i... I sí, ja, evidentment m'he preparat una mica, he entrenat distàncies llargues, hores, que és el que farem allà, he preparat una mica la sorra, he anat algun dia a la platja a practicar, he anat a gimnàs a fer una mica més de tonificació per l'esquena perquè allà rebem molt el troqueteo. Escudero afronta la cita amb els mateixos nervis i ganes. L'objectiu que es marca és acabar la prova i gaudir, sobretot gaudir de l'experiència. Aquest any potser no estic tan bé de forma com l'altra vegada, no, més o menys. Jo amb acabar-la i acabar-la bé sense que m'hagi passat res greu, estic molt content. Salvant tots els percansos que tinguis els dies allà i tot això, estic content.